Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència aquí en la presentació de Central de Resultats. Com ha molt ben dit el director del Servei Català de la Salut, aquest és un encàrrec del Servei Català de la Salut que es fa perquè d'alguna manera analitzem els resultats de tots aquests centres que ens donen servei a tots plegats sota aquest paraigües del Servei Català de la Salut. Com cada any, intentem que hi hagi alguna cosa nova. Enguany, i com bé deia el doctor Trilla i el doctor Pedrosa, hem fet un evolutiu 2009-2014 per veure quines han sigut les tendències en els resultats dels centres, així com quina ha sigut la variabilitat i d'alguna manera buscar quin ha sigut l'impacte de totes les polítiques sectorials que s'han dut a terme. Polítiques sectorials, polítiques sanitàries en el seu conjunt o fins i tot millores clíniques que vostès porten a terme al seu dia a dia. Hem fet una enquesta als responsables dels centres hospitalaris per conèixer els punts forts i els punts febles del Central de Resultats, per fer una miqueta d'avaluació i sobretot també conèixer com ho estan utilitzant vostès aquest instrument en el seu dia a dia. Com cada any hi ha algun nou indicador, molt vinculats a registres que fins a aquest moment no hem analitzat en el marc de Central de Resultats, sí que s'analitzen en altres marcs. En aquest cas seria el CMBD d'urgències, seria el cas del registre de donació i trasplantament, així com diagnòstics nous d'avaluació de les cures infermeres, que després en parlarem. També s'ha comentat, hem fet per primera vegada una anàlisi del procés assistencial d'una patologia, la fractura de fèmur, i com cada any incloem experiències innovadores i l'opinió de persones expertes. Comencem amb l'àmbit hospitalari. Farem una radiografia dels resultats. Aquesta és la mena de gràfiques que si busquen vostès l'informe d'àmbit hospitalari es trobaran. Hem analitzat les tendències en els indicadors i hem també graficat la variabilitat. D'alguna manera podem veure així com han anat evolucionant els resultats i com els centres cada vegada han anat homogenitzant els seus resultats al llarg del temps. Aquest seria el cas de la CMA. Aquestes ratlles que estan més a baix és el percentatge de CMA global i les barres que es veuen superiors és el percentatge de CMA en el cas de les varices. Podem veure com al llarg del temps es redueix aquesta variabilitat. Doncs aquesta és la mena de lectura que en aquest capítol volem afavorir. Bé, evidentment aquí només farem una pinzellada. Com molt bé dit també el doctor Constante, la idea és que un cop que ja estan penjats, i des d'aquest matí ja ho estan, doncs analitzem resultats un per un, centre per centre, i per tant anem cap al que és el detall. Aquí només, insisteixo, farem una pinzellada i d'algun dels indicadors. En la idea de l'efectivitat, el que sí l'any passat vam incloure va ser ja la mortalitat a 30 dies com un indicador més estable que no pas el de la mortalitat intrahospitalària, que també el trobaran. Aquest també, com deia, és un indicador que ho trobaran també molt pocs sistemes sanitaris i el que hem fet ara és incloure retrospectivament a l'any 2011 i 2012. El que es pot veure és que per un conjunt de malalties seleccionades doncs hi ha una lleugera tendència a la disminució, igual que per l'infart agut de miocardi amb l'ST aixecat, per la pròpia insuficiència cardíaca congestiva, per l'accident vascular cerebral i una estabilització en el camp de la fractura del coll de fèmur. Com dèiem sempre, ara hem fet un resultat global, sempre tindrem els resultats centre per centre de tots els centres, aquí hem posat dels centres, diguéssim, de més nivell o de més complexitat, també per recordar com hem de llegir l'indicador, que tenim el percentatge brut, cru, a l'ajustat, ajustat per l'edat, per sexe, per comorbiditat. Trobaran també en l'informe el sistema d'ajustament. Recordar també sempre que l'ajustament no és mai al 100%, sempre hi ha una variabilitat residual important, que a la vegada tenim els intervals inferiors i superiors de confiança, que si el valor 1 està inclòs dintre d'aquest interval, com és el cas de gairebé tots aquests hospitals, doncs vol dir que és la mortalitat esperada. Si exclou el valor 1, com és el cas de l'Hospital de Sant Pau, igual que ja succeïa l'any passat, doncs en aquest cas vol dir que té una mortalitat, entre cometes, millor del que seria esperable. Si mirem el percentatge de reingressos a 30 dies per causes seleccionades, veiem també una lleugera tendència a la disminució en el cas de l'insuficiència cardíaca congestiva o dels reingressos, estabilització en l'àmbit de la diabetis.
Aquí, aquest any també per primera vegada hi ha indicadors del registre de donació i trasplantament, hi ha aquests 5 indicadors pel conjunt de Catalunya. En aquest camp és veritat que hi ha moltíssima informació i l'OCAT la treballa, l'analitza i per tant aquí hi ha una font de riquesa importantíssima. Aquest any, de tota manera, el que trobaran és el capítol on la gent de l'OCAT ens explica aquests 5 indicadors pel conjunt de Catalunya, però també trobaran a dintre del capítol el compromís de l'OCAT i de l'agència que en el proper informe ja tindrem aquests resultats centre per centre. Les bacterièmies és un dels altres capítols clàssics dintre dels informes de central de resultats. No m'entretindré en llegir el gràfic, poden veure la disminució de les taxes de bacterièmies en cadascun dels nivells hospitalaris, segons la grandària dels hospitals, els més grans, els mitjans i els petits. Però aquí, els amics del VINCAT, el que han fet ha sigut un exercici, una petita avaluació econòmica, i el que han fet és donar un valor econòmic a les diferents infeccions que s'han anat, bacterièmies que s'han anat estalviant en el període 2008 i 2013, i han arribat al càlcul d'un estalvi de 10 milions d'euros. Això ho podran trobar també en un dels monogràfics que acabem de publicar coincidint amb aquests informes. Com els dèiem, una de les novetats d'enguany, novetat per nosaltres rellevant, és la inclusió d'indicadors d'avaluació de les cures infermeres. Aquí veuen els resultats dels 2 dels 3 indicadors en l'àmbit hospitalari que hem afegit, però això val a dir que és una primera passa, però tots els camins es fan amb una primera passa. L'any que ve seguirem treballant per tal d'incloure indicadors en l'àmbit de l'atenció primària, sobretot, i l'atenció sociosanitària. I per parlar-nos més d'això, avui ens acompanya la doctora Mireia Subirana, que és la directora de cures del Consorci Hospitalari de Vic i la degana de la Facultat de Ciències de la Salut de la Universitat de Vic. Moltes gràcies, moltes gràcies. Bon dia a tots. Doctor Gimón, moltes gràcies per l'esforç que s'ha fet per incloure aquests indicadors d'avaluació de les cures a la central de resultats. Realment és un esforç important i val la pena tenir-ho en compte. També voldria per això aprofitar per agrair a la doctora Ana Garcia la seva tenacitat i la seva empenta a l'hora de tirar endavant aquesta proposta i, com no, també a les senyores Lupi Figueres i Dolors Llorenç per la seva persistència i camí fet fins aquí, perquè si no això no hagués estat possible. Bé, permeti'm que comenci la meva exposició. Diuen que el present ajuda a entendre el present, el fet de repassar i revisar la història. Això és un gràfic que va crear Florence Nightingale, és el gràfic de sectors polars que va crear per intentar descriure, quan va intentar descriure la mortalitat dels soldats britànics a la guerra de Crimea. Florence Nightingale, com saben, va ser una infermera, estadista i escriptora, que el que va posar de manifest és l'impacte que tenia la intervenció que va fer quan va arribar a Crimea. Recorden que la guerra de Crimea enfrontava els turcs que estaven, els britànics i els francesos aliats amb els turcs per lluitar contra els russos. Va posar de manifest l'impacte que tenia el fet que ell hagués arribat allà. Hi havia unes situacions que l'hospital realment estava en condicions higièniques molt precàries. Va portar a terme una sèrie d'intervencions que passaven per fer mesures higièniques a nivell dels pacients, a nivell de l'estructura, a nivell de tenir en compte l'alimentació d'aquestes persones, les hores de lleuja, el dolor, el confort. I això, si miren el gràfic de l'esquerra, que es llegeix amb sentit horari des de les -4 fins a les 4, aquí en reflexa la mortalitat des d'abril de 1855 fins a març de 1856. Clarament, els sectors blaus reflectien la mortalitat dels soldats britànics per temes relacionats amb la infecció, el vermell era la mortalitat relacionada amb les ferides i el negre indica la mortalitat relacionada per altres causes. Clarament s'observa una disminució al cap d'un any d'intervenció que fa que surtin els resultats dels estudis infermers més impactants, perquè la mortalitat portant a terme aquestes intervencions va baixar del 40 al 2%. Podríem dir que Nightingale en aquell moment va elaborar una mena de central de resultats de Crimea, però això va tenir importància perquè li va permetre aconseguir uns diners per crear la primera escola d'infermeria i es coneix com la mare de la professió infermera actual, i per tant em semblava interessant recollir aquesta aportació perquè realment això ja teníem dades clares de què volia dir qualitat de cures, què volia dir formació i l'impacte que tot això podia tenir en resultats en pacients. Bé, els indicadors que recullen a la central de resultats, els 3 indicadors que recullen, surten de l'anàlisi d'aquest document que es va elaborar i que es va publicar l'any 2014 d'indicadors d'avaluacions de les cures infermeres, que va ser creat per la Comissió d'Indicació d'Avaluacions del Consell de la Professió Infermeres, grup liderat per la Dolors Llorenç, i que
es van recollir una sèrie d'indicadors que el que tenien per objectiu era mesurar aquest impacte de les cures infermeres sobre 6 dimensions de la qualitat. El primer era l'ús adequat dels recursos, l'eficàcia de la pràctica, la seguretat, l'atenció centrada en la persona, l'accessibilitat i la continuïtat d'atenció. D'aquests 65 indicadors que es van recollir, a la taula es mostren endreçats els que estaven relacionats amb indicadors d'estructures, que eren un total de 19, els que tenien a veure amb indicadors de procés de cures, 27, i finalment indicadors pròpiament de resultats, 19. També a la taula els hi mostra la distribució d'aquests indicadors en funció de si corresponien i permetien analitzar aspectes lligats a l'àmbit d'atenció primària, aspectes lligats a l'àmbit hospitalari o bé aspectes del sociosanitari. Val la pena dir, i això és la primera reflexió, que dels 3 indicadors que s'inclouen avui formen part d'aquest àmbit hospitalari i en teníem inicialment descrits 27. El fet que s'incloguin aquests 3 té a veure amb que són els únics indicadors dels que disposem realment dades a nivell de tots els hospitals, i això ens ha de portar a la primera reflexió del consens, de realment l'esforç que s'ha de fer en recollir de manera adequada totes les intervencions per poder ser capaços de construir indicadors que permetin objectivar l'impacte de les intervencions infermeres. Bé, el primer indicador que s'inclou és aquesta mortalitat en pacients que han desenvolupat complicacions. Té a veure amb la mortalitat que succeeix en pacients quirúrgics arrel de complicacions que són previsibles, i això la justificació que estigui inclòs i relacionat amb les cures és perquè s'ha vist que hi ha centres en pràctica infermera excel·lent que el que fan és anticipar-se a aquestes complicacions, portar a terme una sèrie d'intervencions de manera precoç que el que fan és evitar realment aquesta mortalitat. És important tenir en compte que perquè tot aquest procés es pugui portar a terme de manera acurada, el fet de monitoritzar, registrar, detectar de manera precoç el deteriorament clínic dels pacients, comunicar-ho, intervenir de manera precoç, fa que són intervencions que fem les infermeres i són les que clarament marquen la diferència en què aquesta mortalitat realment evolucioni en mortalitat o es quedi en complicació i es pugui reconduir aquesta situació. El segon indicador que els hi presento és aquesta mortalitat amb GRDs de baix risc, que com saben té a veure amb aquests pacients que ingressen a l'hospital que acaben sent èxitos i que realment la causa, el motiu que els ha portat a l'ingrés no està relacionat amb una mortalitat. Aquests pacients, quan els analitzem des del punt de vista de les cures, són pacients que moren lligats a processos lligats a errors, a complicacions derivades d'errors, ja siguin des d'errors d'identificació, errors d'administració de fàrmacs, de transfusions, i tot això fa que un procés que ha motivat l'ingrés i que no té res a veure amb la causa de mort, aquests pacients acabin morint. Per tant, això també té a veure realment amb la qualitat de les cures que oferim les infermeres i quin impacte té el fet que aquestes infermeres actuïn de manera precoç o no. Finalment, el tercer indicador que s'ha inclòs és un indicador clàssic d'úlceres per pressió, però que malgrat ser clàssic és un indicador que fa reflex a un problema de salut pública important que tenim, perquè les úlceres per pressió a Espanya, la prevalència es calcula a les unitats d'hospitalització del 9%, és un problema greu que tenim de salut i té a veure amb, evidentment, vostès saben que es desenvolupa perquè un pacient no s'ha mobilitzat amb la cura o amb la precaució que s'ha de fer i, per tant, el fet que es desenvolupin úlceres per pressió té a veure amb aquesta qualitat de les cures i val la pena dir i anar una mica més enllà del que vol dir aquest indicador, perquè el fet que els pacients tinguin úlceres per pressió, com tots vostès saben, lògicament implica un dolor, un disconfort pel pacient, implica una comorbilitat elevada. S'ha vist que aquests pacients tenen un risc de morir superior del 6% en relació als pacients que no presenten úlceres per pressió, però el més important és que això té un impacte social i econòmic molt elevat i, per referenciar un estudi que es va portar a terme a Espanya el 2007, l'impacte econòmic que tenen les úlceres per pressió al nostre país s'ha calculat en 461 milions d'euros. Per tant, alerta que això vol dir que tenim molt de marge a recórrer i a tirar endavant tot això. Finalment, si m'ho permeten, ara no sé, aquest. Deixi'm que faci atenció al punt d'inflexió a la literatura científica que marca la relació que s'estableix entre aquesta mortalitat per complicacions en pacients quirúrgics i són aquests 2 articles publicats al JAMA per Linda Aiken, que tots vostès segurament coneixeran, el de l'Esquerra publicat l'any 2002, el de la dreta publicat el 2003, fan referència al mateix estudi, és un estudi que es va portar a terme a Pennsilvània, en la que la Linda Aiken recollia informació sobre 210 hospitals, recollia informació de més de 232.000 pacients i més de 10.000 infermeres i es va establir clarament que els hospitals que tenien millors dotacions infermeres, la
la possibilitat de morir com a causa de complicacions disminuïa un 7%. Això clarament és la lectura que fem. Els resultats que estem analitzant a les centrals de resultats té a veure amb com es porta a terme aquest procés de cures, i aquest procés de cures i aquesta qualitat de les cures està clarament condicionat per aquesta estructura d'aquestes variables infermeres. El segon article, però que es fa referència al mateix estudi, aquí Linda Aiken el que analitza és la formació d'aquestes infermeres i posa clarament de manifest que quan les infermeres tenen un nivell superior de coneixement, de formació, la mortalitat baixa un 5%. En els dos estudis, Linda Aiken aporta que segurament hi ha una tercera variable que explicaria el perquè d'aquesta relació entre la qualitat de les cures i la mortalitat, depenent de com estigués l'estructura infermera, que passen per la variable expertesa. Si m'ho permet, la variable expertesa la va descriure una de les teòriques infermeres que es diu Patricia Benner, que el que va fer va ser analitzar com les infermeres adquirien coneixements. Aquest model és propi dels germans Dreyfus, que van descriure a Califòrnia com els pilots d'avions adquirien coneixement i les habilitats suficients per pilotar els avions. Van descriure 5 nivells diferents que passen per principiant avançat, competent, eficient i expert, i van identificar una sèrie d'etapes i una sèrie de comportaments que s'identificaven clarament en una d'aquestes etapes que feien aquesta diferència entre un professional a l'inici de la seva carrera o un professional expert. Val a dir que Benner considera que una infermera és experta després de 5 anys de mantenir-se a la mateixa pràctica assistencial, i els aspectes claus diferencials, no entrarem al detall de cadascun, tenen a veure amb que una persona principiant, i vostès no hauran vist, a tots els centres en tenim, per treballar necessita rutines clares i pautes molt clares, però té molt poca capacitat de veure la globalitat del context i entendre tota la situació en un global. En canvi, a l'extrem oposat, els experts el que fan és llegir la globalitat, entrenar ben bé la causa, i amb aquest domini clínic intuïtiu no necessiten pautes, però clarament el comportament d'aquests dos perfils de professionals impacten com són aquestes qualitats de cures i aquests resultats. Només una atenció especial, sé que és una diapositiva una mica tapeïda, però us voldria cridar l'atenció d'aquesta part central. Vaig tenir l'oportunitat de fer la meva tesis doctoral a la unitat de semicrítics de l'Hospital de Sant Pau i reproduir l'estudi de Linda Aiken, i vam identificar, a partir de parlar amb els pacients i amb les infermeres, tots aquests processos inclosos aquí que tenen a veure amb aquesta expertesa. Quan vam poder comptabilitzar quin impacte tenia l'expertesa infermera amb la probabilitat de morir per complicacions, per cada any que s'incrementava l'expertesa de l'infermera, la mortalitat disminuïa un 39%, i això era una dada molt significativa i que portava clarament coneixement amb el fet de dir que aquestes 3 variables condicionen la qualitat de les cures i, per tant, els resultats que obtenim. Finalment, per acabar, compartim tots vostès aquesta reflexió del professor Vicente Ortún, que si bé estem veient a la central de resultats la foto que tenim del nostre sistema, que és un sistema d'alta qualitat, hem de vetllar, com ja s'ha dit en diferents foros, perquè aquest sistema sigui sostenible i pugui seguir garantint aquesta qualitat que està oferint. I segons el professor Ortún, hi ha 3 pautes clares de per què això sigui possible. Ell diu que cal analitzar i fer clarament una redistribució de les funcions que estem portant a terme els professionals sanitaris a les diferents organitzacions. El segon punt té a veure amb aquesta redistribució i redefinició dels rols professionals, i finalment ell considera que la ràtio actual que tenim a Espanya en relació que hi ha 1,4 infermeres per cada metge, i si ho actualitzem amb dades de 2015 això és 1,14 per cada metge, clarament ell ho identifica com una barrera que val la pena tenir en compte per veure com podem garantir la qualitat i la sostenibilitat d'aquest sistema. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Mireia. Aquest sistema. Gràcies, Mireia. Continuem amb un dels altres àmbits que és un clàssic dintre la central de resultats, que són tots aquells aspectes relacionats amb l'atenció centrada en el pacient. Coincidint amb les dades més recents del PLAENSA, aquest any hem inclòs l'atenció ambulatòria especialitzada i, com ve sent habitual, traiem molt bona nota. La satisfacció global de les persones usuàries és de 7,8 sobre 10. La fidelitat, entès com aquelles persones que tornarien a anar al mateix especialista, és d'un 83%. Molt rellevant, com ja ve sent també, és repetit en algun dels altres àmbits, el tracte personal del metge i del personal assistencial és l'aspecte sempre més ben valorat,
en aquest cas amb un 92% de les respostes positives, i en canvi, com també ens ha succeït en algun dels altres enquestes del Plaenses, com ja ho hem vist, el temps d'espera entre que es detecta la necessitat de la visita a l'especialista i el dia que efectivament es produeix aquesta visita és l'aspecte pitjor percebut pels usuaris, amb un 65% de les valoracions positives. Com ja saben, tots els resultats que els estem mostrant, no tan sols els d'àmbit hospitalari, sinó tots ells estan disponibles en els informes clàssics de central de resultats, estan també en format de dades obertes, en uns Excel dinàmics que vostès poden manipular, jugar, utilitzar, compartir, per tal de compartir els resultats i fer aquest benchmarking tan buscat per central de resultats. Enguany només dic que, a més, hem afegit aquesta representació gràfica d'uns quants dels indicadors de central de resultats amb aquest afany de buscar encara més la utilització més clínica entre vostès. Igual que l'any passat és l'Arnau de Vilanova per diverses raons. La primera perquè és el primer de la llista, la segona perquè surt en verd i ja ens va bé per la presentació d'avui, i la tercera és perquè la persona que elabora els informes on les persones és la senyora Montse Millas, que és de Lleida, insisteix sempre en posar l'Arnau de Vilanova, vagi bé o vagi malament. Bé, anem a l'àmbit sociosanitari. En aquest cas hem valorat d'alguna manera les estades combinades en el centre sociosanitari i en el centre d'aguts. Per tant, hem creuat els dos TMPDs per poder veure estades conjuntes. Al final, moltes vegades en un hospital hi pots estar més dies dels que toca o perquè hi ha complicacions o a vegades perquè el centre sociosanitari no té aquesta disponibilitat o aquesta capacitat. Per tant, veurem aquests resultats. També veurem els resultats de les persones ingressades en un recurs de convalescència que han millorat el seu estat funcional. Quan anem, en principi, a un centre de convalescència, sobretot si anem per una fractura de coll de fèmur o per un accident vascular cerebral, l'objectiu és precisament aquesta recuperació. Evidentment, si anem per una insuficiència cardíaca congestiva, doncs l'objectiu és un altre, és l'estabilització. I un altre indicador de qualitat és el percentatge de persones ingressades a convalescència que tenen com a destinació el domicili, que per tant no avancen en la seva malaltia, no requereixen un altre tipus de recurs, en aquest cas, o sí, un recurs, evidentment, en el seu propi domicili, però no, per exemple, de llarga estada. I en aquest cas el resultat és del 69% i si parlem de la fractura de coll de fèmur del gairebé el 77%. Aquí teniu els centres que d'alguna manera donen en aquesta combinació hospital d'aguts i hospital sociosanitari o centre sociosanitari, tant primer en l'Ictus, com el centre de Manlleu o Santa Creu de Vic o el sociosanitari de l'Hospitalet, i per fractura de fèmur, altre cop Santa Creu de Vic, Palamós, etc. És a dir, teniu també, evidentment, tot el llistat, aquí traiem els 5 o 6, però teniu tot el llistat dels centres sociosanitaris combinada aquesta informació. El pacient que abans estava al llit sembla que ha millorat, jo crec que l'han posat una mica massa exagerat, però potser és perquè ha anat aquí a Móra d'Ebre, que és el centre que en aquest sentit, el que en l'estat funcional, la millora del seu estat funcional aconsegueix un percentatge més elevat. És important també que respecte a l'any 2013, clarament aquest focus de la millora de l'estat funcional s'ha observat amb un increment de 7,2 punts. Quan anem, per exemple, als episodis amb estimació de domicili, teniu Móra d'Ebre, Valls, Mare de Déu de la Mercè, teniu també Olot, teniu tots els centres un per un. Un altre aspecte que hem comentat a l'inici és precisament l'anàlisi d'un procés assistencial i l'hem agafat fractura de coll de fèmur. Veureu un monogràfic que ha realitzat un conjunt de persones de la Societat Catalana de Geriatria conjuntament amb el Servei Català de la Salut, amb l'Emili Vela, la Montse Claries, i també veureu una informació aquesta ja més complementària que és centre per centre de tot aquest procés, pròpiament dintre del que és un informe de central de resultats. No donarem tots els resultats, però sí alguna pinzellada de coses en les que pensem que hem de millorar. Hem agafat les persones que van tenir una fractura de coll de fèmur en un hospital del Siscat, més de 8.000, en l'any 2013. Aquí teniu el perfil, és gent gran, una mitjana d'edat de 84 anys, 3 de 4 persones eren dones,
un 33% artroplàstia, els temps d'estada, la supervivència, recordem que aquesta és una malaltia amb una elevada mortalitat, la supervivència a l'any és del 75% o el complementari, una mortalitat de gairebé el 25%. El que vam fer va ser també mirar què va passar un any abans, què va passar en el sentit de si estava hospitalitzada a domicili, les visites que havia fet a l'atenció primària, quins fàrmacs, és a dir, tot el procés un any abans, i aquí només hem destacat un tema que és conegut en la literatura, que hi ha un conjunt de fàrmacs que tenen un increment de risc de caiguda i, per tant, de fractura de fèmur. A més, també és conegut per estudis fets en el nostre entorn, pel professor Joan Ramon Laporte, farà cosa d'un any, 2 anys, analitzant històries clíniques del centre de Vall d'Hebron. La idea és que sabem que els hipnòtics, sedants, antidepressius, antipsicòtics, també sabem que hi ha moltíssima associació entre la demència i la fractura de coll de fèmur, doncs són fàrmacs que d'alguna manera tenen aquest risc de caiguda i, per tant, de fractura. I el que trobem és que hi ha uns percentatges molt elevats de consum. Fins i tot vam anar a mirar un grup control de la mateixa edat i sexe, on podem trobar diferències entre els que van tindre o tindran després aquesta fractura de coll de fèmur i el control, però a la vegada la idea també és que en els dos, tant els que tenen la fractura com el control, aquest percentatge és molt elevat. Per tant, aquí hi ha un camp de millora important, perquè a vegades ens centrem molt en el que és la prevenció o el tractament de l'osteoporosi, i evidentment hem de tractar i tractar molt bé aquesta osteoporosi, però sobretot el focus ha d'estar en la prevenció de les caigudes. I aquesta prevenció de les caigudes, del primer pas segurament és revisar la polimedicació quan és. Molts d'aquests pacients requereixen aquest tipus de medicació, molts d'ells, però també en alguns casos és possible que això es pugui ajustar. Evidentment, tot el que és prevenció de caigudes, la inspecció del domicili, veure si hem de retirar catifes, la il·luminació, els agafadors, el bany, etc. El grup que hem dit abans de la Societat Catalana de Geriatria i l'Emili Vela, la Montse Claries, el que també vam fer va ser precisament veure què passava amb una mètrica de despesa un any abans de la fractura i un any després. I la idea és que un any abans el consum de recursos, la intensitat de recursos, és un equivalent d'uns 4.000 euros per fractura de coll de fèmur. Un any després d'aquesta fractura, la despesa es multiplica per 2,5 o alguna cosa més, i sobretot, evidentment, en els primers mesos. Passem ara a l'àmbit de la salut mental i les addiccions. I començarem amb els resultats dels TESMES. Aquest any hem vist un tema que ja s'havia vist en els anys darrers, i és la priorització dels pacients amb l'atenció als pacients amb trastorn mental greu en els TESMES. Aquests pacients representaven un 27% de les persones ateses l'any 2009, enguany suposen el 32% de les persones ateses i un 48% de les visites. Aquí poden veure els centres que tenen un percentatge superior de persones amb trastorn mental greu, allà de dir TMG, no TMB. Un altre resultat rellevant és el percentatge de les persones que estan ateses amb un CESME que durant aquell any han requerit d'un ingrés hospitalari. Doncs aquesta proporció ha baixat del 10%, que era l'any 2012, al 8%, que és aquest any 2014. Ens diuen els clínics que aquest 2% de millora és clínicament molt rellevant i que indica del millor funcionament global dels dispositius de salut mental, i en particular, òbviament, dels CESMEs. Un altre resultat seria el percentatge de pacients ingressats en un hospital d'aguts que han estat visitats en un CESME durant l'any. Pacients visitats que es visiten al CESME durant l'any. Idealment esperaríem un percentatge proper al 100%, volem que la gent es visiti al CESME, la gent que ha estat hospitalitzada, esperaríem això. La mitjana de Catalunya està al voltant del 70%, com poden veure en aquesta gràfica, hi ha centres que ho fan, tenen pràctiques excel·lents, i en canvi una certa variabilitat i encara un cert marge de millora en alguns d'ells. Si pensem ara a l'atenció infantil i juvenil, als menors,
Una de cada 8 persones que estan ateses amb Moncesmig ho fan per un trastorn mental greu. Això és un 53% més que en l'any 2009. De nou es veu aquesta priorització, aquest focus cap a les persones amb trastorn mental greu. D'entre les patologies emergents prioritzades està el TDAH i el trastorn de l'espectre autista. El TDAH és actualment el diagnòstic més freqüent i es veu en una de cada 4 pacients atesos, i els trastorns de l'espectre autista suposen un 8,4 dels menors atesos. Aquest percentatge va en augment, però val a dir que aquest augment és positiu. Això vol dir una millora diagnòstica, un diagnòstic més precoç, una millor atenció i, en definitiva, un millor resultats per a aquests pacients. I un últim indicador, un últim resultat, que és el percentatge de pacients que reben tractament familiar segons el diagnòstic principal. En el cas, com podem veure, del trastorn mental greu és del 50%, en el cas del trastorn de l'espectre autista, que abans mencionava, és del 66%, però hi ha una certa variabilitat entre trastorns, entre patologies i també entre centres assistencials, amb la qual cosa aquest també és un altre indicador que potser aquí hi ha un cert marge de millora entre els centres. Bé, passem ara a l'àmbit de l'atenció primària. En aquest camp ens podem trobar la prevalença atesa per diabetis mellitus a l'atenció primària del 9,1. L'any passat ja li vam dedicar tot un monogràfic, no ens entretindrem aquí. Sí que hi ha variabilitat entre centres, que per tant és una variabilitat que s'ha d'estudiar i que els propis centres han d'estudiar. La cobertura del programa d'atenció domiciliària que va augmentant a poc entre l'any 2012 i 2014, de 9,5 a 10,3, i un tema que és la cobertura antigripal registrada. Sabem que aquesta no és la cobertura, evidentment, poblacional, ni molt menys, però sí que és cert que en aquest cas, any rere any, es va veient aquest petit descens des de l'any 2009. I aquí sí que hauríem de fer segurament una reflexió de la recomanació en el camp de la grip, quan arriba l'època de vacunació per part dels equips. Hem vist abans en la fractura de coll de fèmur, no he citat els IBPs, els protectors gàstrics, però si se'n recorden, a tots, en el control i a tothom, era molt alt, del 66%. Fins i tot algun dia, amb algunes converses amb les persones, amb el doctor Agustí, el doctor Escarrabí, que després parlaran, dèiem, carai, és molt alt a tot arreu, perquè estàvem mirant unes altres dades. I aquí és segurament un dels punts on apunxem. Fixin-se vostès com, d'alguna manera, des de l'any 2009 s'estan fent aquests esforços per reduir, per exemple, els antiinflamatoris no esteroidals. I han baixat en aquests anys un 34%. Mentre que, en canvi, els IBPs, que un esperaria una curva paral·lela, més o menys, no es redueixen amb aquesta intensitat, només un 8%. La idea, i això saben que hi ha una recomanació de l'essencial, i aquí sabem que els equips d'atenció primària hi estan posant també esforç, la idea de dir, escolta, sembla que donem IBPs quan hi ha polimedicació, independentment de que aquesta medicació comporti, per exemple, algun fàrmac que pugui lesionar la mucosa gàstrica. Al costat, el mateix resultat que vam donar l'any passat, aquí, per dir un resultat, diguéssim que sí que va bé, que és el de bifosfonats amb dones de baix risc, el tractament, diguéssim, perllongat, que a poc va baixant, l'any passat era de 3,8 i ara és de 3,5 i és una de les altres de les recomanacions essencials. Bé, enguany, per primera vegada, tenim dades del CMB d'urgències. En aquest cas, només hem fet una explotació d'una dada que jo crec que és coneguda però que val la pena remarcar-la. Per un cantó, la idea de dir, saben vostès que el triatge és de 5 nivells, que el nivell 1 és l'emergència, el nivell 4-5, que és el nivell 4 és una urgència que es podria atendre en un centre que no sigui hospitalari o que es pot diferir en el temps, i el 5 és una urgència pel pacient, perquè hi va. La urgència és una cosa molt subjectiu i si tu vas a un centre és perquè alguna cosa et passa, però que si ho mirem des d'una perspectiva, entre cometes, més tècnica, doncs no seria una urgència. I això és del 60%. I aquí crec, altre cop, que hem de fer una anàlisi des d'aquest punt de vista d'aquest percentatge. Un dels punts molt importants d'aquest CMB d'urgències és que assigna la persona en el seu territori, en la seva àrea bàsica. Per tant, podrem analitzar
aquesta informació en base territorial, que és com hem d'analitzar les urgències. No les podem analitzar a hospital, no les podem analitzar a atenció primària, no les podem analitzar només centre d'atenció primària o CUAP, perdó. Com els hem comentat al principi, una de les coses que hem fet aquest any ha sigut aquesta enquesta dirigida als responsables dels centres hospitalaris en què els preguntàvem sobre els punts forts i els punts febles de la central de resultats i quina era la utilitat que tenien amb aquesta visió una mica d'avaluació. Doncs bé, els farem una pinzellada de les 4 o 5 resultats més rellevants. Un 95% de les persones ens deien que un dels aspectes que li eren més útils a la central de resultats justament era aquesta informació detallada centre per centre. I també es destacava el fet que la informació rellevant era fàcilment accessible en un únic document. Els capítols que sembla que interessen més són els capítols que tenen a veure amb eficiència, amb efectivitat. Els punts forts, això ens va reforçar molt el nostre discurs, ens reforça molt el nostre discurs, crec. Tothom destaca unanimitat absoluta en què la comparació entre centres és el punt fort de la central de resultats i l'aspecte que troben més útil. En canvi, els aspectes a millorar, sempre és bo tenir coses a millorar, és promoure la discussió dels resultats entre els centres, destacat en un 67%, i altres temes rellevants també són relacionar els resultats dels centres amb aquells aspectes més de gestió o un major nivell d'anàlisi més enllà del descriptiu. Val a dir que aquí, si s'hi fixen els informes d'aquest any, en lloc de tractar tots els temes, ens hem concentrat en tractar 2 temes només, però potser sí que una miqueta més de profunditat i d'anàlisi per veure si així aconseguim passar més enllà del descriptiu i analitzar més aspectes més interessants interessants per vostès. Els àmbits en què la gent utilitza o vostès utilitzen els informes de central de resultats, molt important, els òrgans de govern de l'hospital, un 91% de les persones que ens han respost, i en les comissions de millora o qualitat. Els utilitzen al seu dia a dia per fer benchmarking, de nou molt rellevant per nosaltres, i utilitzen per fer millores internes, extremadament útil. I l'última pregunta, si està per aquí algun dels que ens ha respost, si us recorden, li dèiem, posi'ns un exemple, si us plau, de com ho ha utilitzat vostè. Doncs les respostes han estat molt concentrades en aquests 5 temes. La gent ens ha explicat molt bé els seus casos, però molt centrats en temes de mortalitat hospitalària, bacterièmies, hospitalitzacions evitables, cesàries i atenció centrada en el pacient. Aquests han sigut aspectes amb els quals els informes els han ajudat a detectar un problema i que ells els han adreçat amb les seves dinàmiques internes, amb òrgans de govern, comissions de millora, etc. Bé, un dels punts que deien de millora era precisament la idea de comparar entre centres. I, per tant, sorgit dels propis centres, se'ns va demanar que en el Servei Català i a nosaltres la idea, i que nosaltres féssim la part més de coordinació, la idea d'impulsar aquests tallers de discussió, precisament d'anàlisi dels resultats i sobretot de comparació del que fa un i fa un altre, és a dir, aquesta idea o aquest anglicisme, el benchmarking de l'avaluació per comparació. I es va iniciar fa cosa d'un mes i mig a l'àrea del cor, on hi van anar en principi el primer 8 hospitals de l'àrea metropolitana de Barcelona, es va fer a Sant Pau, és una barreja entre els directius dels diferents centres i dels professionals dels clínics, perquè no anem a discutir, diguéssim, la part més científica, acadèmica, que això ja hi ha altres àmbits per fer-ho, sinó els aspectes, sense defugir aquests més acadèmics, però sobretot els aspectes més organitzatius. També fa poc ens hem reunit amb la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia i han vist vostès que també un dels que s'utilitza més per fer benchmarking són les cesàries, una mica per fer aquest mateix treball. Ells mateixos ja ens deien segurament, és a dir, sense defugir que hi ha cesàries inadequades que es poden reduir, també la idea que segurament nosaltres, parlo ara de l'agència, no mesurem suficientment bé aquestes cesàries, per tant la idea d'utilitzar altres classificacions com la de Robson no, l'anàlisi que nosaltres fem de percentatge i risc. I també al setembre farem l'avaluació, farem l'ictus, farem el taller d'ictus, que en aquest cas s'hostatjarà a l'Hospital de Bellvitge. Bé, ja per anar acabant molt ràpid, el dilluns en la jornada de Pla de Salut
Ja vam dir cap on tenia que anar precisament l'avaluació de central de resultats. La idea és d'anar cada vegada més avaluant processos. Els pacients, les persones van a centres d'atenció primària, tenen problemes i per tant van a tot arreu. El que interessa és el procés, no només sense defugir l'anàlisi centre per centre, però analitzar tot aquest procés. Un altre punt en el que nosaltres crec que hem d'aprofundir és precisament l'anàlisi des d'una perspectiva de gènere. Per què? Doncs perquè ara ja tenim consolidada aquesta central, aquest conjunt d'indicadors i des d'aquest punt de vista en alguns d'aquests indicadors ens podem trobar alguna sorpresa. Més elements que creiem que hem d'anar avançant. Resultats rellevants pels pacients. Això també ho deia el dilluns. Nosaltres aquí hem d'aprendre de la plaença. El plaença, abans de fer una enquesta, li pregunta a la gent que ha utilitzat el servei què és el que li importa amb ella. La majoria de vegades coincideix, no? Però ahir que fèiem una presentació per la premsa, un dels temes que sortia és la comoditat de la sala d'espera. Tema que jo vaig saltar ràpidament, perquè per mi la comoditat no era, ho dic així de clar, no era rellevant. En canvi, el pacient, les persones que han utilitzat van dir, escolti, la comoditat. I aquí nosaltres li hem de preguntar a vostè què li importa de tot això. Que segurament, després ja ho direm, arribem poc a la gent, tot i que aquesta central està pensada pel ciutadà i arribem poc. El concepte d'analitzar-ho des d'una perspectiva comunitària. L'altre dia el doctor Segura ens recordava en la presentació del ComSalut alguna que sabem però que practiquem poc, que és que la dimensió de la salut té una dimensió física, mental i també ens deia col·lectiva i comunitària. Per tant, aquest és un altre element que nosaltres haurem de millorar. La comunicació cap a la ciutadania, i nosaltres això no ho sabem fer. És a dir, això hem de canviar-ho radicalment. Aquest és un informe pels professionals, pels centres, pels directius, pel sistema sanitari, però no pel ciutadà i, per tant, per molt que nosaltres fem després resums, per molt que això estigui tot disponible i ho ha d'estar, hem de canviar la manera de comunicar perquè no sabem arribar cap al ciutadà. Ja molt ràpidament, la idea també parlàvem de la comunitat i per això hem posat avui aquesta estètica una mica de, si voleu, de còmic de TVO, amb els centres inserits dintre d'una comunitat, però recordar un altre aspecte, que aquests centres estan, o aquestes comunitats estan inserides dintre d'un territori i que cada vegada més l'atenció és més integrada i, per tant, també tenim que analitzar les dades amb una perspectiva territorial. Això és prou important perquè, al final, com deia abans, les persones van als centres normalment dintre d'un mateix territori i, per tant, aquesta anàlisi territorial. I abans de despedir-nos, permetin-me fer una cunya publicitària dels propers informes que sortiran o dels propers projectes. El dia 16 presentem el projecte de decisions compartides, és un projecte en col·laboració amb el Consell Català de Pacients, que crec que és un projecte prou important. Aquest sí que està adreçat 100% al pacient. A l'hora de prendre decisions difícils, comencem per càncer de pròstata i teràpia renal substitutiva, tindre els elements suficients per poder passar d'aquest model paternalista a un model deliberatiu i després, tornant de vacances, tindrem les dades de recerca i després el segon informe de l'impacte de la crisi, que aquest tindrà ja una visió molt més territorial. Moltes gràcies a tots els que heu participat, a tots els que heu participat cada dia fent la vostra feina, també els que heu participat a l'enquesta i els que ens heu ajudat, moltíssimes gràcies i gràcies per la vostra assistència.